em trobo dintre del Wat d'Angkor Temple, i això és una meravella. La veritat és que estic encantat d'estar aquí, és increïble. Em pregunto com vam poder fer això. I el bé que es conserva, és realment una meravella. Ara estem en una part d'aquest temple, és immens. Estem a l'interior d'una part del temple i bueno, ara pujarem unes escales que són molt verticals fins a dalt, perquè em sembla que hi ha una vista molt maca. Yes! Record the video! Estic aquí amb l'Eva i uns amics que ens van conèixer al bus, la Linda, de Xina, i el noi no me'n recordo com es diu, que és de Japó. Molt macos tots dos. Uau! Bueno, i perquè us feu una idea. Hello. Hi. Perquè us feu una idea d'on estem. Mireu quin entorn, que maco que és tot això. És realment impressionant. Eva, quina passada, Eva. Això és al·lucinant. Que siguis maco, Meravella. Mireu, quina meravella. Quin entorn. És fantàstic. Bueno. Aline, do you like, no? Of course. Okay. Molt maco, eh? I think we must thank the forest. Yes. We have to come in the The landscape is beautiful. Yes. Okay. Bueno, una vegada a tots des del temple d'Angkor.